porto una petita recomanació d'una superobra de teatre que vaig veure abans d'ahir, dimarts, i que just avui s'estrena oficialment i és des del 14 de març, que és avui, fins al 14 d'abril, que teniu temps per anar a veure aquesta obra de teatre, així que jo us la recomano molt. Aquesta obra de teatre, que es diu Andrea Pixelada, és una obra de teatre que parla, bueno, més que parla, no parla, no? Diguem que és una obra de teatre que representa a una jove booktuber, que es diu Andrea, i que el seu canal de YouTube és Andrea Pixelada, com es diu l'obra de teatre, i tot això afecta les seves relacions personals d'una manera concreta, i aquesta manera és com es veu a l'obra i com es desenvolupa a l'obra de teatre. A més, té un caràcter una mica especial, aquesta nena, i se li em va anar molt l'olla. Bueno, total, és igual, que és molt xula. Aquesta obra de teatre, malgrat no ser ben bé un musical, té bastantes cançons i músiques així, bueno, que en realitat et pillen fora de context, perquè dius, què fa això aquí? Però valen molt la pena, realment valen la pena. Sobretot una que és #StopLibrofòbia. Aquesta obra de teatre està escrita per Cristina Clemente i dirigida per Marianela Morena. Marianela Morena ha vingut des d'Uruguai només per dirigir aquesta obra de teatre. Així que donem-li una forta benvinguda anant a veure l'obra de teatre. A més, us deixo aquí baix, a part del link de la web d'aquesta de la Sala Beckett i l'obra de teatre aquesta concretament, us deixo també un descompte que s'utilitza, bueno, un codi que no us el puc dir, que ja l'hem trobat vosaltres, vale? Aquí baix a la descripció, que si utilitzeu aquest codi, després de subscriure-us al canal, si utilitzeu aquest codi, us descompta, bueno, us descompta una part, no sabria dir quin tant % ara mateix, però descompta un % de l'obra, o sigui, de l'entrada a l'obra de teatre. Així que les compreu per internet, li enxufeu el codi i aquí baix a la descripció també us deixo el link a un vídeo que realment és el millor vídeo que he vist mai. Bueno, no, segur que n'he vist millors, però bueno, és superguai. Aquest vídeo seria el vídeo que faria l'Andrea Pixelada si tingués realment un canal de YouTube, i és el fragment inicial de l'obra, o res, els primers minuts de l'obra de teatre. I realment és que la veig tant en el paper que jo vull que sigui booktuber ja. Passeu pels següents canals que també deixaré a la descripció, que són el canal de Paraula de Misha, el canal de Leon 715, que no sé si farà un vídeo o no, però passeu-vos-ho per mirar-ho, el canal de Books and Boxes de l'Ignasi i el canal de Cuinant Literatura Blog de l'Àfrica. I si us passeu per tots aquests canals veureu un vídeo també de la Sala Beckett, suposo, però no, el de la Misha segur, els altres en el moment de gravar el vídeo no sé si estan, però suposo que estaran. Bueno, total, que hem fet una espècie de cosa rara que repetirem algun dia en alguna col·laboració amb algú, que és conegut com la paradoxa booktuber. I preguntareu, en què consisteix això? Jo també m'ho preguntava fins que ho vaig crear jo mateix. La paradoxa booktuber consisteix en que diversos booktubers, en aquest cas, gravin amb el seu dispositiu de gravar, normalment el mòbil, gravin el vídeo, però cada vídeo, o sigui, cada booktuber gravi des del seu punt de vista. Per exemple, jo gravo des d'aquí mentre un altre booktuber està gravant des d'aquí, mentre un altre booktuber està gravant des d'aquí, però tots gravant a la vegada. O sigui, es provoca un caos, un cacao mental que rebenta totes les lògiques de l'univers. Si veus tots els vídeos a la vegada. Si no, et mareges, però no tant. Vale? Així que la Misha veig que no ha fet no ha posat tot el vídeo de la paradoxa booktuber, i que sigui molt graciós. Espero, Misha, que pengis un altre vídeo amb la paradoxa booktuber. En un altre vídeo us deixaré la paradoxa booktuber perquè si us la voleu veure no us faci tan llarg aquest vídeo i podeu veure els vídeos per separat. Fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat, doneu-li like, compartiu, subscriviu-vos al canal si no ho heu fet, que ja ho hauríeu d'haver fet. I, clar, doneu-li la campaneta, clar, que si no, no us arriben les notificacions, i si no us arriben les notificacions, no millor els vídeos, i llavors no doneu la like i...
que li dona una campaneta. Podeu entrar tots els links de la descripció i mirar els vídeos, llegir-vos els textos i tot. Adeu!